Bon dia i bona hora. Vet aquí l'essencial de l'actualitat avui dimarts 20 de maig del 25. Un quart de Galbes. Les notícies del dia amb Jordi Galbes. L'os de la música. Es veu que Donald Trump ha trucat a Volodymyr Zelensky i a Vladimir Putin per separat. I el que vol és trobar una sortida al conflicte. Va dir que aquesta guerra ell l'arreglaria en 24 hores i la veritat és que és més complicat que 24 hores. Aviam que en surt de tot això, però els comentaristes internacionals en general són bastant escèptics. Què és el que han de ser, escèptics? No vendre la de pell de l'os abans de caçar-lo, esclar. Els mitjans de comunicació han de dir sempre que la sàpiguen la veritat. I el que està en qüestió és la professionalitat, la honorabilitat, la seriositat dels mitjans de comunicació. Com és que els mitjans de comunicació americans que presumeixen de ser els més lliures, els que controlen millor el poder polític, no sabien que Joe Biden tenia un càncer o que, com a mínim, totes les sospites que hi havia sobre el seu estat de salut, sobre la seva integritat mental, totes aquestes sospites eren fundades. Com pot ser que l'home més poderós del planeta sigui un senyor que no sap trobar la porta de sortida d'una habitació? És un problema de competència, és un problema de mentida, és un problema de tota la màfia que envolta el poder i que vol fossilitzar-se. L'oligarquia és això, són 4 que manen i que volen continuar manant. I la democràcia és exactament el contrari. La democràcia és el canvi. Per què hi ha en molts països, no a l'estat espanyol, per exemple, però per què hi ha en molts països la prohibició legal que un polític pugui repetir més d'una vegada com a candidat? Doncs precisament per això, perquè qualsevol persona que estudiï els comportaments humans, que estudiï com funcionen les democràcies, sap que els polítics no s'han d'eternitzar en el càrrec. Si s'eternitzen en el càrrec, malament. No només pel polític, sinó per tota la cort de gent que té al voltant. L'oligarquia, el govern de 4 privilegiats, que no només tenen la superioritat econòmica, sinó que també, a més, pretenen tenir la superioritat moral. El govern de 4 és la dictadura. I el problema de la dictadura no només és que sigui antipàtica, la dictadura, és que és la ruïna econòmica. Com que només hi ha 4 i només manen 4, què és el que passa? Doncs que no hi ha competència. No hi ha competència econòmica, no hi ha lliure mercat i el país s'enfonsa. La societat s'enfonsa.
Ho hem dit moltes vegades. Aquí ho hem dit moltes vegades. El màxim enemic de l'economia del mercat són els monopolis d'aquests grans capitalistes que només són capitalistes a l'hora de cobrar, però no a l'hora de fer competència. I el que volen és trencar-li les cames als competidors. Vaja, no permetre que els competidors puguin sortir al camp a jugar a la pilota. Aquesta és el capitalisme en el que creu Florentino Pérez. El capitalisme de Florentino Pérez és que sempre guanya el Madrid. I el problema no és que ens faci ràbia que sempre guanya el Madrid, perquè som del Barça, o som del Girona, o som del que vulgueu. No, el problema no és aquest. El problema és que si sempre guanya el Madrid, és pitjor pel futbol. A part que no té cap mena d'interès al futbol, perquè si sempre guanya el Madrid, oi? La situació econòmica sembla preocupant. El Banc Central de la Xina ha reduït avui dimarts dos tipus d'interès clau fins a mínims històrics. L'últim és un últim esforç de les autoritats xineses per impulsar el creixement davant de les tensions comercials amb els Estats Units. El sector immobiliari a la Xina s'ha enfonsat i les tensions comercials pinten molt malament per l'economia de la Xina. Què fa el Banc Central de la Xina? Doncs el que ha de fer, baixar els tipus d'interès. I què fa Moody? Doncs aquesta agència rebaixa la nota de AAA davant de la crisi fiscal del país, és a dir, invertir en deute americà ja no té la millor nota possible, la AAA. Però és que, clar, el mercat del deute, que sembla que molts economistes diuen que ara tornarem a patir perquè la Unió Europea, els països de la Unió Europea, els Estats Units, vaja, l'economia dita més poderosa del món, té uns deutes enormes. Fins a on pot aguantar la cosa? Fins a on pot arribar? No ho sabem. Pensem que el Japó, que és encara la tercera economia del planeta, després de la Xina, té un deute públic que representa el 239,97% del PIB. No el 100%, no, el 239, el 240% del PIB. I malgrat això, continuen tenint gent que inverteix, que els hi deixa diners. En teoria no els hi hauria de deixar diners ningú, però els deixen diners. Per tant, això de la solvència del deute és un misteri que algun dia els bons economistes ens ho han d'explicar, perquè la resta dels humans ho entenguem. En tot cas, Estats Units ha perdut la màxima qualificació, almenys per aquesta agència, i per altra banda el Regne Unit i la Unió Europea han suavitzat el Brexit i han arribat a pactes de defensa i de comerç. És a dir, que sembla que el Regne Unit tindrà tots els avantatges de la Unió Europea i cap dels inconvenients. Vaja, que els anglesos s'ho estan muntant molt bé perquè tenen tots els avantatges de la Unió Europea i cap dels inconvenients. Aleshores, la gent vol ser fora o dins? Doncs vol ser fora. No cal ser una persona molt espavilada per veure-ho. Són les 8 i 10 minuts i Catalunya ja fa estona que treballa.
Jo crec que quan una cosa no s'entén o el que l'està explicant no l'entén, doncs ho ha de dir, no ho entenc. Jo tot això del deute públic del Japó de 240% del PIB i que continuen sent la tercera economia del planeta i continuen tirant endavant, és una cosa que no l'entenc. I cal dir la veritat. El periodisme de ser escèptic, sí, totalment. Ha de tenir confiança en els polítics gens. En un país seriós les coses són així. Vosaltres tanqueu la porta al del carrer i la del pis, si viviu en un pis. Que sí? No, és que aleshores no tens cap confiança. Cap confiança. La gent normal no té confiança. Té escepticisme. Completament escepticisme. Ei! I estic disposat a canviar d'opinió quan em demostren que estic equivocat. Em critiquen moltes vegades perquè no confio. Ganes de confiar n'he tingut de sempre. El 1 d'octubre vaig tenir moltes ganes de confiar. Sabia que m'equivocava i em vaig equivocar. No volia ser derrotista, no volia... Joan Carretero, el polític Joan Carretero, l'exalcalde, l'exconseller, ha fet unes declaracions que em semblen molt interessants. El Parlament de Catalunya és una institució espanyola. No cal anar-hi a fer res. Té tota la raó. Per què? Doncs perquè no hi pots fer res, però és que encara que hi poguessis fer alguna cosa no serveix de res. En el minut zero que facis alguna cosa contra els interessos d'Espanya, et faran fora del Parlament, blocaran la teva iniciativa. Si penseu que el Parlament de Catalunya és un lloc per anar a fer tertúlia, que un li diu a l'altre ets una persona d'ultradreta, l'altre diu que no, l'altre diu que sí, no sé què... Si us penseu que la política és això, un bar de cafè, un bar per anar a prendre cafè, un bar per anar a petar la xerrada, doncs està molt bé. Però ens costa una mica cara, el Parlament de Catalunya, per ser una tertúlia. Podríem fer una tertúlia en una televisió i no tenir 135, tenir-ne un per cada partit polític i ja, i així. La feina seria la mateixa. Vaja, faríem més via. Què demana Joan Carretero? Demana que... proposa un projecte que es diu Parlament Lliure, una consulta popular a tot Catalunya per elegir representants fora de les institucions espanyoles, és a dir, fora del Parlament, fora de la Generalitat, per remobilitzar l'independentisme i aplicar el resultat del 1 d'octubre. Com a música em sembla una música celestial, m'agrada molt. Em sembla que Joan Carretero és una persona honrada, completament honrada. Sincerament crec que la idea és magnífica, és excel·lent i estic totalment a favor. Escepticisme davant de la iniciativa completa, total. Perquè els mitjans de comunicació, tots subvencionats, li mengen el cervell a la gent dient-los que l'important aquí és el Parlament de Catalunya. No! L'important no és el Parlament de Catalunya, no són els partits, no són els polítics, l'important és la gent. La gent ho pot tot. Què en traurem de l'abstenció? De l'abstenció només que no cal cada vegada, només que una vegada hi hagi prou abstenció per veure que els catalans no volen saber res d'Espanya, només amb una vegada ja n'hi ha prou. Què en traureu de l'abstenció? N'hem tret alguna cosa d'anar a votar? Perquè jo, des de que
tenia 18 anys que vaig a votar. I sempre han guanyat els catalanistes, Sempre han guanyat els bons. No ha guanyat mai el PP. No ha guanyat mai Espanya. I ja veieu la Catalunya que tenim. Sort que han guanyat els bons. Sort que han governat els nostres. Els nostres en general. Imagineu-vos si no arriben a guanyar els nostres. Hi ha algun país que la gent hagi votat una cosa i s'hagi aplicat? No. Perquè no només és que estem atrapats amb un deute colossal, no només estem a l'estat espanyol, no només estem així a Catalunya. A tota Europa, als Estats Units, a tot arreu, la gestió és no dolenta, pèssima. Aleshores, qualsevol persona mínimament responsable, mínimament seriosa, no pot aplaudir. No pot dir que anem bé, que estem satisfets, que... Per què dic sempre en aquest programa que ens en sortirem? Perquè crec en la gent. I crec cada dia més en la gent, perquè crec cada vegada menys en els polítics. Ahir va ser molt curiós aquesta escenografia, aquesta comissió sobre l'Operació Catalunya que tenen al Congrés dels Diputats espanyol, que és una barra de bar, és una tertúlia de cafè. I ahir dos polítics molt diferents, Xavier Trias i Vidal de Llobatera i Oriol Junqueras i Vies, dos polítics representants del derrotisme independentista, de la incompetència política, van fer servir la gran paraula, van fer servir la paraula terrorífica, i és la paraula presó. Trias va dir que en un país normal algú aniria a la presó després del que ha passat. Després va picar l'ullet perquè Xavier Trias i Vidal de Llobatera ara representa un nou paper, que és el d'avi simpàtic i bromista. Va dir que va presumir de ser bona persona, perquè sempre que pot presumeix de ser bona persona, perquè per ell tot això és un joc de bona societat. Jugar a les cartes, jugar al cricket, jugar al polo, que ningú no prengui mal. Aquest és el món de la bona societat, de la gente bien de Barcelona, de Xavier Trias. Diu que no vol que ningú vagi a la presó, només vol que passin vergonya. Xavier Trias i jo ens coneixem i hem enraonat algunes vegades i ens tractem de tu. Xavier, escolta'm una cosa. Perquè alguna persona passi vergonya, primer hauria de tenir vergonya. Perquè Fernández Díaz passi vergonya, el primer que hauria de fer és tenir vergonya, i no en té, per tant... És a dir, la diferència entre un espanyol i tu, que també ets espanyol, però deixem-ho estar, suposant que no ho ets, La diferència entre un espanyol i tu, l'espanyol sap que tu no ets espanyol. Tu vols ser espanyol, però no et deixen. La diferència entre un espanyol i tu és que l'espanyol no només vol que vagis a la presó, és que si pot et fotrà a la presó. Vaja, et van fer fora de l'Ajuntament de Barcelona, d'alcalde. I tu no vols que ningú vagi a la presó. Aquesta és la gran diferència. Per fer una guerra, per fer un enfrontament, no només has d'estar disposat a morir, has d'estar disposat a matar. Ei, si no, no t'hi fiquis, Em sembla molt bé que siguis pacifista. Aleshores, si ets pacifista, Xavier, no vagis al conflicte. Allò que deia Woody Allen en una pel·lícula. Woody Allen no és una imatge bèl·lica, oi? Woody Allen deia que si hi havia una guerra ell volia ser presoner.
Em sembla honrat, em sembla un plantejament honrat. Si tu vols ser presoner, doncs em sembla molt bé. I així no prendràs mal, no hi faràs mal a ningú. La no violència és molt legítima. Ara, no vagis predicant la independència indolora, no vagis predicant la independència dels somriures, perquè ja sabem com va acabar la independència dels somriures. La revolució dels somriures. Xavier Trias va dir ahir al Parlament espanyol que no es podia permetre que Barcelona tingués un alcalde independentista. Trias, no has estat tu mai independentista. Estaves... La vegada que vaig dinar amb Xavier Trias estava molt sorprès perquè ell era amic, es pensava que era amic de Mariano Rajoy, anaven junts a esquiar o coses d'aquestes que fan la gent els polítics amb relacions personals. I després li van fer tota aquella campanya de desprestigi per enfonsar-lo políticament. I ell estava molt sorprès, perquè es pensava que era amic de Mariano Rajoy. Això és com si un policia m'explica que es pensava que era amic d'un lladre i que el lladre el va enganyar, li va dir al lladre: escolta, deixa'm sortir a fumar fora, i el lladre es va escapar. Aquest és l'efecte que em fan les reflexions de Xavier Trias. Xavier Trias no vol entendre que no es pot jugar amb la unitat d'Espanya de manera impune. Xavier Trias és un frívol, és una persona poc seriosa. Jo crec que és molt poc seriós. Voler anar a la guerra amb una canya contra pistoles i canons és una irresponsabilitat. Anar amb moto sense casc és una irresponsabilitat. Si algú es va del cap anant amb moto sense casc, no penso que sigui culpa de la moto, ni de la carretera, ni dels altres, és culpa teva. Vas amb moto sense casc. Anar a la guerra contra Espanya amb un núvol rosa de cotofluix de sucre, només està abocat al desastre, a la derrota. Oriol Junqueras, per l'altra banda, és molt pitjor que Xavier Trias, perquè Xavier Trias és un frívol, una persona que s'ho pren tota conya, un superficial. Oriol Junqueras és un malvat i és un malalt. Va demanar a la comissió aquesta del Congrés dels Diputats que Espanya faci una investigació judicial sobre els promotors de l'Operació Catalunya. Ja. És a dir, els espanyols es tiraran pedres a la seva taulada. Perquè tant Oriol Junqueras com Trias parlaven d'aquest país referint-se a Espanya. No, vosaltres potser us considereu espanyols. Vaja, la vostra política ho demostra. Però és que els espanyols no us consideren espanyols. Això és com si et consideres molt guapo, com si una persona es considera d'una gran bellesa física, però quan ets molt guapo, quan les persones guapes et consideren guapo. No quan ho dius tu. Quan jugues bé al futbol? Quan els que juguen bé al futbol et diuen que jugues bé al futbol. Aleshores és quan jugues bé al futbol. Oriol Junqueras va dir ahir que les democràcies no empresonen els rivals polítics. Ah, no? Les democràcies no empresonen els rivals polítics?
Oriol Junqueras presumeix de ser historiador. Un petit detall. No, ja no parlem de l'Índia ni... Parlem de la democràcia anglesa. Vaja, la democràcia més important. Què ha fet la democràcia anglesa amb els nacionalistes irlandesos? Perquè una cosa és entre britànics, no? I una altra cosa és entre britànics i irlandesos. Els 6 de Birmingham... Sabeu que va ser el 6 de Birmingham de l'any 75? L'infame cas d'un muntatge judicial en la qual van carregar el mort a 6 homes que van ser sentenciats a cadena perpètua per un atemptat de l'ira que ells no havien comès i s'ho van passar només perquè eren irlandesos? No es va trobar mai que havien estat els veritables autors de la col·locació de les bombes per les quals se'ls va acusar. Però van estar molts anys a la presó i no havien fet res. Aquests són els 6 de Birmingham. I els 4 de Guildford? Què me'n dieu del cas dels 4 de Guildford? I els 7 de McGear? Què passa amb el 7 de McGear? Cal saber una mica de la història del terrorisme d'estat. El problema d'Oriol Junqueras i d'Esquerra Republicana, de Xavier Trias i de Junts, és que sou uns aficionats, uns arreplegats, uns amateurs, tan bons que sou per fer-vos el ronyó d'or, tan bons que sou per als casos de corrupció, per posar familiars, amics, a cobrar sense fer res, tan bons que sou per convertir el diner públic en diner privat, i tan dolents que sou per entendre que Espanya no està per brocs. Vau dur a tota la nació catalana al desastre, vau dur a tota la nació catalana a una lluita que no podíem guanyar perquè anàvem sense casc, vau dur a tota la nació a patir la repressió, a gent que ha perdut un ull, que ha perdut la feina, que han estat apallissats, que han estat... Només perquè en la vostra fantasia, amb la vostra irresponsabilitat, vau suposar que Espanya no gosaria, no, Espanya no s'atrevirà. No, és que Europa no ho permetrà. No, és que el món ens mira. Ja ho hem vist. Sou uns incompetents i sou uns xarlatans, sou uns venedors de fum. I el pitjor no és això, el pitjor és que no us quedeu a casa, perquè una persona quan demostra de manera oberta davant de tothom que és un incompetent, aleshores passa vergonya i es queda a casa. No, ells volen continuar remenant les cireres. Com en Lluís Llach, que no només va ser cantant, vol ser escriptor, vol ser activista social, s'avorreix moltíssim a casa seva i necessita la llum dels focus, necessita sortir a la premsa subvencionada, necessita sentir-se que és algú. Les generacions futures miraran tota aquesta col·lecció de polítics falsament independentistes i s'adonarà que són uns pigmeus. Que són uns fantasmes, que són uns xarlatans, que són uns venedors de fum. I si el país no se'n ressentís, doncs diries, mira,
El món és ple de fanfarrons. El problema és que ens fan perdre un temps preciós, ens fan desgastar-nos i consoliden la repressió espanyola a Catalunya. Amics, són les 8:30. Amics i amigues, són les 8:30 i la previsió del temps per avui és que tenim el cel despullat, sol radiant, dia de temps clar de primavera a tot el nostre mapa. Alguns núvols insistents i alguns xàfecs, sobretot a la tarda, entre la Vall d'Aran i la Costa Brava. Al Pirineu i a les comarques veïnes, però si plou serà poca cosa. Avui el Gran Sud, el meravellós Gran Sud de la caloreta, comença a Manresa, és a dir, des de Manresa fins a Guardamar, del racó de Damus fins a Menorca i a l'Alguer. Un bon sol i un dia radiant a tota aquesta zona. Demà sembla que continuarà el bon temps i que haurem d'esperar com a mínim fins a dijous per veure canvis. Voleu calor? Voleu calor, eh? A la costera, a Xàtiva, 29 graus de màxima, no cal anar al tròpic. A Xàtiva ja estareu calentets. 27 graus a l'Horta de València, que tampoc està gens malament. 26 graus a Elda i a Tortosa, 25 graus a Alacant, a Serrans, a l'Almillàs, Benicàssim, Peníscola, a Gandesa i al Segrià. 24 graus a Manresa, Girona, l'Empordà i Manacor. 23 graus a Dénia, a Eivissa, Solsona i Perpinyà. 22 graus a Ciutat de Mallorca, Pollença, Tarragona i Reus, Cervera, Vilanova i la Geltrú, Barcelona, Cap i Casal i a l'Alguer, a Sardenya. 21 graus a Menorca, 20 graus a Morella, Tremp i al Maresme, 19 graus a Ripoll. La màxima més petita a l'Aran, 8 graus. I la mínima més mínima a l'Aran i a l'Andorra, 3 graus positius. Ja no gela ni el Pirineu més pregon. Fins demà, que en tindrem més. Gràcies per ajudar-nos, gràcies per sentir el programa cada dia. Ens en sortirem si creiem en nosaltres mateixos, si deixem d'empassar-nos qualsevol cosa. Aquí em teniu, disconforme, malcontent, l'os de la música.